A mitjans del mes de gener, el magazín de les tardes de TV3, Divendres, va fer el programa des de Viladecans durant una setmana. Si no el vas poder seguir en directe o vols tornar-lo a veure, ara ho pots fer a través del servei a la carta que trobaràs al web de TV3. Només cal entrar al web de Televisió de Catalunya, www.tv3.cat, fer clic a la icona de TV3 a la carta i en el seu cercador buscar Divendres Viladecans. Allà podràs trobar tots els directes del programa Divendres emesos des de la nostra ciutat.